Hola, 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 soc Fanny Grande, soc escriptora, vaig néixer a un poble de l'Horta Nord que es diu Massamagrell i vinc a contar-te moltes coses de 3 llibres que he escrit. Primer vaig ser d'este, després vaig ser d'este i després este. Tindre una trilogia no és fàcil, però clar, he tingut una trilogia per culpa vostra. Sí, per culpa vostra, perquè heu llegit tant el primer llibre que l'editorial em va demanar que seguira contant històries del personatge del qual us parlaré. Si mireu que estic així, no és que no estic així, és que tinc així una xulla de totes les coses que us vull contar i les escriptores tenim superpoders, però no tants, i per això hem de fer un xicotet guió, que és el mateix que us feu vosaltres per a estudiar. Per què i quan vas començar a escriure? Doncs vaig començar a escriure, jo crec que tindria la vostra edat. Sí, perquè tinc diaris des de que tinc 11-12 anys. Mm, com m'invente la història? D'acord, anem a començar. Amb en Par, Fallera Major Infantil, que mireu, va per la tercera edició. Me l'estime moltíssim. A més, vaig conèixer a Ramon Pla, que és l'il·lustrador, així, perquè jo me l'he inventat en el meu cap, ara us explicaré com, però Ramon Pla l'ha dibuixat. L'il·lustrador també és molt important. I aquesta història me la vaig inventar no el dia que vaig escriure el llibre. Jo la tenia feia molts anys en una llibreteta d'idees com una d'estes. Mireu, jo sempre tinc llibretes d'idees. Esta és una que duc per a que me càpiga en el bolso i així puc anar on vulga. Però tinc aquestes altres que són quan estic a casa, que també m'apunte coses, que se cau, veus? M'apunte coses en paperets i després me les apunte ahí. Jo tenia la idea d'una xiqueta que volia ser fallera major infantil, però no tenien diners a casa i no podia ser fallera major infantil. I ho vaig anotar, no? I vaig escriure 3 o 4 coses i ficava, vaig escriure que era en part, això sí que ho tenia el nom, i que tenia un pare, i que tenia una mare, i que tenia una veïna, però no ho vaig escriure el llibre, val? La història no estava escrita, va ser una noteta en una llibreta d'idees. I al cap de 7 o 8 anys, mireu, com era d'important, quan ja vaig publicar en l'editorial Bromera un altre llibre per a més majors, l'editor me va dir: Fanny, tu tens alguna idea? Tinc moltes idees. Me'n vaig anar a la meva llibreta d'idees, vaig agafar aquest personatge, vaig escriure la primera escena del llibre, li la vaig enviar a l'editor i de seguida, quan ho va llegir, me va dir: Fanny, has d'escriure aquesta història perquè aquesta xiqueta és molt bonica. I avui us vaig a contar, en esta de com m'invente la història, us vaig a ensenyar una cosa que no li he ensenyat mai a ningú, però bueno, jo crec que ara és un bon moment per a compartir coses xules. Mireu, esta és la llibreta on me vaig inventar tota la història d'en Par Fallera Major. Mireu que xula. Estos gomets els he ficat jo. Això no estava, és una llibreta normal i corrent, però jo li he ficat gomet. Mireu, això són les primeres cosetes que jo apuntava d'en Par. La falla de l'amistat, que és la meva falla. La mare, pare, amigues, tia Consuelo. Ahí anava ficant els primers personatges, perquè quan t'inventes un personatge i una història has d'anar agafant notes de tot allò que te ve al cap. Vaig estar un any agafant notes i després en agost, quan estàveu totes i tots de vacances, jo el vaig escriure en un mes. I ara us contaré com. I està el, el xupet i la falda, la manteleta. Sort que després totes les il·lustracions del llibre les va fer el meu estimat Ramon Pla, perquè els llibres jo me'ls invente, però hi ha persones que els han de dibuixar i per això estan els il·lustradors. I tinc la sort de que Ramon Pla va dibuixar a en part com jo me l'havia imaginat. M'agrada contar l'anècdota del dia que estava a casa en l'ordinador fent coses i vaig rebre un email que era de Ramon Pla que me ficava: vols veure en part? Jo li vaig dir sí. I quan vaig obrir el mail i vaig veure esta careta, me vaig quedar bocabadada. És que era, és, és que és tan bonica i les manetes ahí, tota... M'encanta esta xiqueta. I vaig plorar i tota l'emoció. Sí. Els dibuixos els ha fet Ramon Pla, per descomptat, però jo necessitava dibuixar-ho i tindreu tot. Mireu, això és un secret que compartisc amb vosaltres. Això és el primer diari d'en Par al Iaio Vicent. Benvolgut Iaio Vicent. Això no és el que després està en el llibre, però a mi em va servir per a ja assajar el que en Par li contava al Iaio. Si no haguera escrit això en la llibreta d'idees, després no haguera pogut passar-ho al llibre. Això és molt important, mireu. Perquè com m'invente la història,
també té relació amb això. Com aquest llibre està escrit en format de teatre, els que l'heu llegit i les que l'heu llegit i l'heu representat sabeu que se pot fer en teatre també, ara us contaré cosetes d'això. El teatre se fa per escenes. En l'escena 1 passa una cosa, en l'escena 2, en l'escena 3. Doncs així estan les escenes. Vos en recordeu de l'esquema que us he dit al principi? Doncs igual, jo me faig un esquema i així sé què passa en cada escena. I el que faig és, en la primera està, mireu, així fica, en part i la tia Consuelo, en part i les amigues, en part... Doncs ahir a mi em serveix per a que després, el mes 6 d'agost, quan em vaig a l'ordinador a escriure, ja sé què passa en cada escena. Això no se fa en un dia, Això, per exemple, estic un matí, fique coses, me'n vaig, que jo faig natació, me'n vaig a nedar... Me'n vaig a treballar, me'n vaig a anar a classes, i torno i després, això és un procés molt laboriós, Si hi ha algun personatge real als llibres, sí. I ara torne al meu poble, a Massamagrell. Totes les persones de quan jo era xicoteta que me cuidaven, els iaios i les iaies del carrer, els he fet personatges. La tia Consuelo era la meva veïna, la Manolita la brodadora és ma mare, el iaio Vicent és el meu pare, i el iaio Vicent és un personatge que està en els 3 llibres. En els 3 llibres en part li escriu al seu iaio Vicent. Quan comenci a escriure sé tot el que passarà? No. Jo me faig tots aquests esquemes que us he ensenyat, això sí. Però de vegades passa que els personatges... En part, a mi em parla. Em parla. Hi ha dies que jo estic escrivint una cosa, potser que estan Carola i en Nayat i en Jaume, i faig una cosa i de sobte ella em parla i me diu a mi això no m'agrada. De vegades tu penses que la història va anar per un lloc i va per un altre. Hem de parar atenció molt als personatges que creem perquè normalment aquests personatges tenen molta força i ens diuen coses. Si als meus fills o nebots li agraden els meus contes, no tinc fills, però tinc un nebot que li encanten els meus contes i tinc moltíssimes amigues i amics que tenen fills i filles i que jo abans d'escriure estos llibres, jo ja els contava contes. Que no se m'oblide, ja estem acabant. Heu de llegir, no com una obligació, no és una ordre, ja heu de llegir, no. Heu de llegir perquè és una cosa boníssima per al vostre cervell. El cervell que llig està com fent gimnàstica tota hora. La lectura és extraordinària. Vos pot fer més intel·ligent, vos ajuda a créixer, vos estimula el cervell i, a més, quan vosaltres llegiu, passen coses màgiques al vostre cervell. El cervell fa mecanismes per a que puguem llegir, perquè si sabeu què us passa dins del cervellet quan llegiu, estaríeu tota hora llegint. No hi ha més màgia que la que passa al cervell quan llegim. Feliç lectura i ja sabeu, els personatges que viuen ací també poden estar al vostre cabet, igual que estaven en el meu. Adeu.